Hola, molt bona vesprada. 6 mesos de treball, des de desembre fins a maig, amb 2 mesos inclosos, i més de 2.000 persones participants. Estem parlant del projecte Marxuquera Verda, uns treballs de recuperació de la zona afectada per l'incendi en el terme municipal de Gandia, sobretot en la zona de Marxuquera, en aquest incendi que es va originar en Llugent l'estiu passat. Nosaltres volem fer un repàs del resultat d'aquests 6 mesos de treball, uns treballs que estan recuperats en aquest llibret que ha estat editat per part de l'Ajuntament de Gandia, perquè recordem que Marxuquera Verda, aquest projecte, ha estat coordinat des de l'Ajuntament de Gandia per dues regidories, la de Participació Ciutadana i també la de Gestió Responsable del Territori. Així és que estem des d'ací, des de l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia, recorden, el segon millor hotel de tot l'estat espanyol, el Des de Magazine a Telesafor. Ja estem preparats, així en l'hotel RH Bairen, per a parlar d'un assumpte que s'ho comentava fa uns moments. Volem fer un balanç de tot el treball, important treball, que s'ha realitzat des d'aquest projecte que ha sorgit des de l'Ajuntament de Gandia, des de les regidories de Participació Ciutadana i des de Gestió Responsable del Territori, per a recuperar o restablir la normalitat en aquest terreny afectat l'estiu passat, originat en Llugent, vora 1.000 hectàrees del terme municipal de Gandia, sobretot la zona de Marxuquera, que va ser arrasada per aquest incendi, i que molta gent, unes 2.000 persones, han treballat de valent per a que tot torni a la normalitat, aquesta part del nostre medi ambient, de les nostres muntanyes, del nostre entorn natural. Persones que han treballat en aquest projecte, Marxuquera Verda, que necessitava una coordinació. Ja coneixeran, perquè ja hem parlat amb les dues persones que coordinen aquest projecte, però tornem a convidar-les per a fer aquest balanç del treball que s'ha fet. Yasmina Mascarell, Yasmina, molt bona vesprada. Bona vesprada. Dani Muñoz, benvingut. Gràcies. Moltes gràcies per tornar a acompanyar-nos. Deia que tot està ser replegat, no?, en aquest llibret que s'ha editat. Així està tot, el balanç del treball que s'ha fet. Comenta que ha sigut 6 mesos. Un primer balanç que en faríeu com a responsables, coordinadors del projecte, 2.000 persones implicades. Quin balanç faríeu després d'aquests 6 mesos? En general, després entrarem al detall del que s'ha fet. Doncs jo crec que ha sigut una experiència molt positiva. De fet, considerem o creguem que és una experiència única, no? En tot el territori nosaltres no coneguem cap experiència pareguda. Allò de que des de la societat civil se participi en la regeneració d'un incendi és algo novedós, no s'havia fet mai, i gràcies a aquest projecte doncs molta gent s'ha pogut implicar i ha pogut fer la seua després d'un incendi com aquest, no?, en el que te sents molt frustrat, veus que se te'n va la teua natura, sí, i necessites fer alguna cosa. Normalment aquests treballs sempre o no es fan directament o els fan empreses especialitzades. En aquest cas nosaltres ens hem organitzat i això és molt novedós al País Valencià i jo diria que a tot el territori espanyol. Sí, i a més, Yasmina, anem a recordar, bueno, el 4-5 de maig, aquest cap de setmana, es va fer l'última actuació, crec, no? Estem parlant de 2.000 persones. Coordinar a 2.000 persones, organitzar-les en el calendari, haurà estat una tasca complicada, no? Complicada, sí, un poc complicada, perquè, clar, començar el projecte tenim unes 300 inscripcions i n'hi ha més de 30 col·lectius, associacions, escoles, instituts, centres educatius diversos, que no només a l'inici del projecte, sinó durant el projecte han anat també apuntant-se, no? Aleshores, sí que ha estat una tasca, ha sigut una feina, una feinassa. Complicada. Sí, però bueno, l'han fet molt a gust, perquè realment veus que la gent té molta voluntat de participar en algo tan bonic i realment ha respost molt bé, no? Tota aquesta gent que es va apuntar. Òbviament n'hi ha hagut gent que es va apuntar en el seu dia i que després no ha pogut vindre, gent que li ha resultat complicat per qüestions personals, li ha canviat les circumstàncies de feina o qualsevol altra cosa, gent que s'ha quedat en ganes de repetir i no ha pogut tot el món al final satisfer ahí el seu desig, sí, però almenys ens hem assegurat de que cada persona que s'ha apuntat a Marxuquera Verda ha passat almenys una vegada pel barranc del Borrell i ha portat el seu granet d'arena, no? Sí.
Bueno, estem parlant, ara anem ja per pas, perquè n'hi ha diverses 5 línies d'acció d'aquest projecte Marxucra Verda, però anem a dir que hi ha una web que tota la gent pot veure les imatges i tota la informació que anem a repassar ara breument, és www.marxucraverda.gandia.org. Allí està tota la informació, imatges i tota l'explicació. Comentava, 5 línies d'acció que s'han desenvolupat des de desembre fins al mes de maig: erosió, infraestructures, reforestació, fauna, educació ambiental. No vaig a demanar-vos el detall de tota l'explicació, però per fer-nos una idea de com s'ha estructurat i com ha anat avançant el treball, si vos sembla, anem per parts. Com dèiem, està tot així en este llibre de Marxucra Verda, que està replegat pues tota la tasca important que s'ha fet. I anem per parts, perquè la primera línia d'acció, erosió. En què consistia? Quin era l'objectiu d'aquest àmbit de treball? Necessiteu el llibre, tranquil·lament, per a pegar una ullada? Bueno, obri'l, si vols, i ens podem anar il·lustrant un poc, si voleu. Sí. En les qüestions, l'erosió és la primera cosa que s'ha de tenir en compte després d'un incendi, perquè com que la capa vegetal desapareix, el sol queda descobert i hi ha perill de que després per la pluja aquesta terra vagi erosionant-se, vagi desapareixent. Per tal d'assegurar-nos que aquesta terra es retinga i es mantinga d'alguna manera aquesta fertilitat per a la nova vegetació que va rebrotant, les primeres tasques han anat encaminades a mantenir aquest sòl fèrtil. No? Bàsicament hem fet unes estructures, diguem, en materials naturals que ajuden a la retenció d'aquesta terra. Hem construït moltes feixines, que les feixines són unes estructures fetes amb fusta. La mateixa fusta de l'incendi que estava cremada l'hem reutilitzat, l'hem tallat i l'hem reutilitzat per a fer estructures en el que són les zones que més pendent tenen de la pista del barranc del Borrell. Aquesta reutilització d'aquests troncs era també un poc aquesta crida que es va fer en el seu moment, de la gent veia els tronquets i deia, me s'emporta a casa per a fer nyenya, i es va fer una crida de per favor respecte a que això per a reutilitzar, no? Exactament, sí. Entre altres coses, no només per reutilitzar-la per a aquestes estructures, sinó també perquè al final aquesta fusta es convertirà en matèria orgànica que finalment tornarà a la terra, no? I la nutrirà per a la nova vida que va a brollar ahir. Aleshores, per això també és important que tota aquesta fusta, que també en algunes de les accions que hem fet l'hem triturat i l'hem tornat a escampar per tota la zona, no? en la que hem actuat, no? Perquè a l'hora de replantar, bueno, després parlem de reforestació, no? Però també hi hem utilitzat part d'aquesta fusta cremada i bueno, per a moltes altres coses. No? I bueno, dins d'erosió també una altra acció que hem fet va ser la reconstrucció de murs de pedra amb la tècnica de pedra en sec, que per cert enguany s'ha declarat patrimoni per la UNESCO, l'art de la construcció de fer marges en pedra. I bueno, i hem restaurat un mur que havia caigut en una de les parcel·les on hem intervingut també. I bueno, va ser un parell de jornades que vam fer amb els companys de construcció i ens va quedar un mur molt, molt bonic ahir. I, bueno, i que quedi ben clar que tot això es va fer de forma manual, sense cap accés de maquinària pesada. Sí, totes les accions de Marxucra Verda hem procurat fer-les de manera manual i amb materials de l'entorn en la mesura de lo possible. Sí. Ese va ser el primer pas, lluitar per a frenar aquesta possible erosió. Després, infraestructures, va ser la segona línia d'actuació. Comenteu-me en aquest segon pas, què es va fer? Bé, en infraestructures el que hem fet bàsicament ha sigut restaurar aquells elements propis d'un paratge natural. És a dir, el paratge natural és un espai que el visita molta gent i que té una cartelleria associada i que té algunes zones que són, diguem, com recreatives o on assentar-se, no?, a descansar o alguna cosa d'aquest estil, i per tant n'hi havia que reposar-les. En aquest cas hem fet alguns banquets per a que la gent pugui assentar-se en una zona que és més o menys recreativa, que puguem esmorzar quan uno fa un itinerari. Sí, això és la mateixa fusta de la muntanya. Sí, en la mateixa fusta de la muntanya hem creat uns banquets molt, molt humils, molt senzills, en fusta cremada, per a que la gent en les seues famílies, quan fa l'itinerari oficial de la senda del Portalet, pues puga, quan acabe, sentar-se allí i esmorzar.
També hem restaurat la fonteta, hi havia una fonteta a l'entrada del barranc que es va cremar les tuberies i ja no eixia aigua, això ho hem tornat a ficar i ara ja està en el seu lloc altra vegada. Hem fet una pèrgola per a que la gent quan vagi a l'entrada del barranc, que és un lloc, diguem, de reunió on comencen els itineraris, pues, també pugui tindre una sombra, no? En resguardar-se just ara que no hi ha vegetació. Mm. Segona línia d'actuació, la tercera ja, diguem, recuperar el verd, no? Reforestació. Important també, no? Perquè no es tracta de fer un forat, plantar i regar i punto, n'hi ha que també coordinar-ho, no? Aquesta línia de reforestació. Sí. Donem molts detalls. Li diem reforestació, però realment bueno, ha sigut com recrear en distints punts, en punts molt concrets de les parcel·les on hem treballat, depenent de la zona on estava, intentar recrear una vegetació pròpia d'aquest lloc i que sabem que pot tindre una continuïtat en el futur. Hem elegit distintes espècies, majoritàriament de bosc de ribera, i també alguna un poquet de més de muntanya, combinant-les entre elles, i hem fet plantacions molt puntuals d'arbres que hem procurat que ja foren arbres semiadults, també d'alguns plançons xicotets, però ha sigut una cosa molt seleccionada i molt, molt estudiada, no? No ha sigut una reforestació a l'ús, com es pot entendre, no? Moltes vegades, al llarg de Mar Xuquera Verda, molta gent, no?, ens deia vull participar en la reforestació, no? I intentem també fer-li entendre a la gent que no hem estat reforestant en Mar Xuquera Verda, sinó que la reforestació o la plantació puntual ha sigut una de les accions concretes, no?, que hem fet dins de Mar Xuquera. Sí. Que, bueno, per altra banda, dir que esta plantació, quan la gent ve a plantar, és algo molt especial, no? Perquè sempre deixes una cosa, una vida nova, no? Aportes una nova vida a un lloc que s'havia cremat i saps que aquest arbre sempre estarà ahí, no? Jo diria que el 95% dels arbres que hem plantat van a viure, perquè ja han rebrotat i van a seguir ahí. Ara hem de tenir cura de seguir regant-los i donant-los aigua, ara especialment en estiu, però bueno, el acte d'haver plantat un arbre ahí i de tindre-lo ahí per a sempre, jo crec que és el més, no?, lo més significatiu, igual. Sí, evidentment, és una de les grans coses que dius que has de fer en la vida. Sí, no? Escriure un llibre, plantar un pi, encara que pi, així s'han treballat en espècies autòctones, que quede ben clar, no?, per a reforestar la zona. Seria molt clar. Sí, sí, però també deixar clar que els pins també són autòctons. Ah, sí, evidentment. Perquè estan els roures valencians, guidoners, fleixos, aurons, plataners, oms, salses, xops, àlbers, espí blanc, carrasques i espins. Això són les espècies. I també suposa que s'havia de tenir molt en compte els nous rebrots. S'havia de mirar en cura per a aprofitar tot el rebrot que estiguera, no?, present. Sí, sí, sí. De fet, va ser una de les primeres accions que vam fer, perquè eren molt fàcils i molt gustoses de fer. I era en les parcel·les, allà on anàvem a actuar, hem triat, el barranc és molt gran, nosaltres hem triat tres parcel·les o quatre parcel·les on fer les nostres actuacions. I les primeres actuacions anaven en aquest sentit, retirar tota la matèria cremada, tota la fusta cremada, i donar-li a la vegetació que estava rebrotant, donar-li una miqueta de... pues, llevar-li les tres, o si tenia tres rebrots, li lleves dos, afavorixes que un d'ells creixca més i es faça més gran. Eixes han sigut actuacions molt importants, perquè poc després de l'incendi ja n'hi havia rebrots d'un pam, i amb les nostres actuacions afavorint aquest creixement hem aconseguit que creixquen més ràpid i sobretot que seleccionar aquells rebrots d'aquelles espècies més significatives i marcar-les per a que la gent no les xafara, ficar els seus noms per a qui passi per allí pugui veure de quina espècie es tracta. Estem parlant de la flora i el següent pas va ser la fauna, que també es va veure molt afectada. Ja hi ha un element, com són les cases nius, que jo crec que també és un símbol d'aquest treball que heu fet. De fet, comenteu, Pere, quan parlem després, quan acabem, deixar porta oberta a continuar, comentava que hi havia algunes cases nius ahir que s'han de continuar penjant. De fet, demà, aprofitem ara, demà divendres, dia 7, està previst fer la festa, per dir-ho d'alguna manera, de cloenda en el Centre Social de Mar Xuquera, després de Mar Xuquera, a les 7. Portes obertes, tothom està convidat, pot assistir per a veure un poc el que s'ha fet i també, pues, compartir la festa i una picaeta, no? Un refresquet almenys es farà. Ara ho parlaré, però
Parlem a la fauna, dèiem, les caixes nius, important, no? En esta línia d'acció. Sí, les caixes nius jo crec que són el símbol, no? Igual, un dels símbols de Mar Xuquera Verda, també perquè van començar en caixes niu el dia que vam inaugurar Mar Xuquera Verda, el dia 1 de desembre del 2018, en aquesta festa d'inauguració van fer un taller de caixes niu, va ser on es van construir les caixes niu, no? Aleshores van participar molta xicalla, molts xiquets i xiquetes van vindre, van fer cadascú la seva caixeta niu, li van posar el seu nom, van fer el seu dibuixet, i aleshores, bueno, hem anat fent en distintes jornades, hem anat combinant distintes accions o activitats concretes i sempre pues, duiem algunes caixes niu per a penjar, no? I a la gent és una cosa que li ha agradat molt poder també deixar una altra cosa no? directament seua, el fet de pujar, enfilar-se dalt d'un arbre, aprendre també les caixes niu on han d'anar, per a quines espècies són, no? Quins són, anar i seleccionar els arbres concrets en els que s'han de posar. I jo crec que bueno, és una cosa que es queda ahí, que a més és fàcil d'identificar, no? De veure, i que ara, com bé tu dius, serà el que farem, en el que farem la cloenda també, no? Sí. O sea, acabarem fent una activitat amb les caixes niu i serà com tancar el cicle de Mar Xuquera Verda, no? Bueno, i a més, es queden 5 minuts, es queda encara una línia d'acció i també vull que fem referència a aquests pressupostos participatius perquè hi ha un projecte dels guanyadors que ha sigut el més votat, que té a veure les brigades forestals molt lligat a tota l'actuació que estem parlant del nostre entorn natural. Però també s'han recuperat, diguem, aquests espais d'aigua que són importants per als amfibis, per a que puguen viure en el seu hàbitat més natural, també s'ha tingut en compte, no? Ese aspecte. Sí, dins de les mesures respecte a la fauna, una important era la de les caixes niu, que va dedicada als ocells, i després hem fet punts d'aigua, punts uns quants al llarg de tot el que és el barranc, per a que quan plou pues, l'aigua s'acumuli en aquestes bassetes i li doni a la fauna, tant als mamífers, sobretot als amfibis, perquè els amfibis sí. necessiten de l'aigua per a poder reproduir-se, però també veuen un carnívor, una raboseta o qualsevol altre animalet. I aquesta ha sigut una pues, tan important com la dels pardalets, perquè afavoreixes el retorn d'aquesta fauna que va fugir el dia de l'incendi. Mm. I després hi ha una última línia d'acció, que no per ser l'última és menys important, que jo crec que s'ha aprofitat, ben aprofitat tot aquest treball per a transmetre valors, no? de respecte al medi ambient. I això és el que s'ha fet en cada un dels grups de treball, estos, sobretot els nanos que acudien, per aprofitar aquest entorn, aquesta tasca que estàvem fent per a transmetre aquesta educació, no? Ambiental. Sí, l'educació ambiental al final és la base. El més important del projecte ha sigut, des de la nostra perspectiva, el poder transmetre a la gent què és la problemàtica dels incendis, la problemàtica del canvi climàtic, la problemàtica de la gestió forestal, poder conversar amb els alumnes, amb la gent que ha vingut i establir un diàleg al voltant de tota aquesta problemàtica que sembla que no acaba d'arrelar en la nostra societat costanera, no? Sí, vivim de cara a la costa, tenim molta muntanya al darrere i eixe diàleg és precís que s'establisca ja en la societat. Sí. Bueno, jo veig que l'origen de tot aquest treball és molt trist, però veig que s'ha disfrutat, no? Treballant, s'ha sabut treure profit des de tot el motiu tan, com dic, tan negre. Demà divendres, recordem, dia 7, en el Centre Social de Mar Xuquera, totes les persones que vulguin estan convidades per a les 7 participar d'aquesta festa. Com es planteja? Què passarà allí? Bueno, la idea és presentar els resultats de lo que ha sigut Mar Xuquera Verda, que és un poc aquest resum que estem veient en aquest folleto, bueno, pues fer-ho a modo de presentació i bueno, també acabar amb aquesta activitat amb les caixes niu aquestes que ens queden, poder penjar-les per allà pel voltant de la zona del Centre Social de Mar Xuquera i bueno, també bueno, a mode de també d'agraïment d'alguna manera a la gent de Mar Xuquera que ha estat també ahí, que participa moltíssim, no? En el que ha sigut aquest projecte. I bueno, i després espero que puguem acabar allí pues, prenent un refresquet tots junts i totes juntes i contant-nos un poquet, no? L'experiència, no? Com ha estat això de Manxuquera. Una cosa, bueno, ara hi ha canvi de govern, no sé si, perquè suposo que es podria fer molt més
en la zona en la qual heu treballat aquests 6 mesos. N'hi ha moltes, ho heu dit abans, moltes persones que s'han quedat en ganes de més, o persones que no han pogut accedir per aquests canvis de, per qüestions laborals o el que siga, i que tenen ganes de participar. Hi ha possibilitat que continuï perquè faena n'hi ha, no? Sí, què fer? Sí. Sí, sí, de fet nosaltres ho hem plantejat sempre com que Marxuquera Verde acaba demà, però és com una primera fase. Hem començat en els treballs. Feina de restauració en queda moltíssima. Hem fet el més urgent i el que més calia en el moment. Feina de restauració hi ha tota la que vulgui i dependrà, evidentment, de la voluntat per a seguir. Es queden pocs minuts, però jo vull que vegar, perquè vull fer referència a aquest projecte que comentàvem, aquesta proposta que es va fer dins dels pressupostos participatius per a la creació de brigades forestals, perquè vull que em valoreu la importància d'aquest... Però anem a veure el vídeo en el qual es presentava aquesta proposta, que va ser una de les 3 més votades. Veiem. Les nostres muntanyes cremen i cremaran sempre. Però és obligació nostra intentar reduir les probabilitats d'incendi i, sobretot, les conseqüències. Gandia necessita una brigada per a gestionar les masses forestals. Per sort, encara ens queda molt de verd. Vota amb responsabilitat i recorda, el que no gestionem nosaltres ho farà el foc. Pues ahí está el vídeo, vull que en valoreu. Realment, què és el que proposa esta idea, que ha sigut una de les 3 més votades, i la importància que té? Doncs precisament el que proposa és que dediquem un esforç major, que es constituïsca una brigada, al final són 3-4 persones que puguen estar al llarg de tot l'any fent feines de silvicultura, de gestió forestal sostenible, i que agafen el pla de prevenció d'incendis, el Gandia té un pla de prevenció d'incendis que està aprovat, i que l'executen, sí. És a dir, que facin feines en el bosc per aclarir algunes masses forestals, al costat de sendes, al costat de pistes, al costat de les urbanitzacions, en terrenys forestals, per a que si n'hi ha un incendi, pues els mitjans d'extinció tinguin la feina més fàcil, per a fer-la més fàcil, i que les conseqüències dels incendis, els impactes siguin menors. Nosaltres estem convençuts que la millor ferramenta per a lluitar contra aquestes coses és la gestió forestal sostenible, i qui fa una gestió forestal sostenible són les brigades. Per tant, cal dedicar, esta vegada ha sigut mitjançant els pressupostos participatius, però l'important és que des de l'Ajuntament de Gandia s'establisca anualment un pressupost general per a treballar al medi forestal. Igual que hi ha un pressupost per a treballar a la costa o als parcs públics, també té que haver una part dels nostres diners que vagin a cuidar el nostre territori forestal, que és molt i molt valuós. Esperem que si ha sigut aquesta proposta una de les 3 més votades és perquè la ciutadania ha parlat, i esperem que ara responsables polítics, que pertoca a partir d'ara qui corresponga, pues escolten a la ciutadania, no? Sí, jo crec que és molt significatiu que hagi eixit aquesta proposta, perquè bueno, si veus les altres propostes que han eixit en comparació amb aquestes, sí que... I jo crec que ha tingut molt que veure això que ha passat de l'incendi per a que aquesta proposta eixca, i bueno, crec que és positiu, no?, que la gent comença a agafar aquesta consciència. Sí. No obstant, jo volia dir que no és només la gestió sostenible de les masses forestals, sinó que la importància també radica en el que la societat entenga que el món rural i el món natural no és aliè a nosaltres, no està d'esquenes a nosaltres. Hem de conèixer-lo i hem d'habitar-lo i hem d'estimar-lo d'una altra manera. No només per anar el diumenge a pegar la volteta i a passejar. I no esperar per a solucionar, sinó pues, anar treballant per a previndre possibles situacions. Moltes gràcies, en este cas, a Yasmina Mascarell i Dani Muñoz, com a coordinadors del programa Marxuquera Verda. Esperem que tornem a parlar de Marxuquera Verda, perquè això vol dir que continua treballant-se, perquè hi ha molt per fer, moltes línies de treball, que s'ha demostrat que hi ha molta gana per treballar en aquesta zona afectada per l'incendi, i que s'amplie, per què no, a la resta de zones que no són afectades per l'incendi. Sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Estem en contacte. Gràcies. Posem el punt i final des de Magasina Teresa Fort, que hem parlat d'aquest projecte, Marxuquera Verda, que ja saben, tenen tota la informació
en la web marxuqueraverda.gandia.org. En aquests 6 mesos de treball, més de 2.000 persones, crec que 2.019 persones de particulars, de col·lectius de tot tipus que han participat, i moltes més persones que s'han quedat amb gana de posar el seu granet de sorra en aquest projecte de recuperació de la zona afectada en el terme municipal de Gandia, en la zona de Marxuquera, per aquest incendi l'estiu passat originat en Llutxent. Volíem nosaltres celebrar aquest treball que s'ha fet, agrair a totes les persones que han participat i dir que demà, divendres, dia 7, a les 19 hores, a les 7 de la vesprada, poden participar, s'han d'acostar al Centre Social de Marxuquera per a disfrutar i participar i veure, sobretot, què és el que s'ha fet durant aquests 6 mesos. Posem el punt final. Gràcies per la seva atenció i demà els esperem, així, a la mateixa hora.